Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. El Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre ha iniciat aquest dimarts els tractaments contra la plaga dels mosquits en els arrossars perimetrals a les zones urbanes del Delta de l'Ebre. Enguany, com a novetat, s'incrementen de 3 a 4 el nombre de tractaments amb l'objectiu de millorar l'eficàcia i reduir la població de mosquits en ple estiu. El president del COPATE, Xavier Faura, també ha explicat que es compta amb el permís per poder abocar el biocida BTI als conreus de cultiu ecològic. Aquest any la novetat és que farem un tractament més, però és que a més, també hem aconseguit l'autorització per tal que es pugui fumigar també en aquells arrossars que són ecològics, que fins ara no es podia, i per tant, si els fumiguem tots, és a dir, tota la zona perimetral està fumigada, l'eficàcia també augmenta. Per tant, sensiblement notarem una millora aquest estiu amb la plaga del mosquit. El director de l'àrea de salubritat del COPATE, Raül Escosa, ha reconegut que aquest és un any especial per la sequera i les restriccions de regadiu que estan patint els arrossaires. No serà fins a la tardor que es podrà valorar l'impacte sobre la plaga. Evidentment és un any especial. Com veieu, els arrossals estan inundats, per tant, a l'estar inundats igual produeixen larves. Sí que anem jugant, clar, en si tinc aigua, no tinc aigua, la infraestructura, la càrrega dels avions, quina pista puc treballar, quina no, esta setmana tens aigua, l'altra no. Per tant, serà un any una mica de proves, i de proves per a tots, tant per als agricultors que bueno, han de tirar endavant una collita, com nosaltres també per a veure els resultats que això suposarà en quant a la població de mosquits. M'agrada fer balanç sempre a la tardor, lo farem com tots els anys, i verem a veure. El president del COPATE ha destacat l'increment del pressupost per lluitar contra les plagues del mosquit i la mosca negra. Estem parlant del cost conjunt entre mosquit i mosca negra, és a dir, les plagues que més afecten a la qualitat de vida de la gent de les comarques de l'Ebre. Aquest any pujarà aproximadament 1.600.000 euros i aquest 1.600.000 euros es paga amb el 50% per part de la Generalitat de Catalunya i l'altre 50% va distribuït entre la Diputació de Tarragona i la part corresponent a la Diputació de Lleida, els pobles afectats, i hi ha una part també que suporten els Consells Comarcals del Baix Ebre i els Consells Comarcals del Montsià. La setmana vinent està previst que realitzi el tercer tractament contra la mosca negra.